M'aclame a tu, mare de terra sol, arrapa els teus genolls amb ungles brutes, invoca un nom secret a consigna, mare de pols, segresta d'esperança. Muy buenos días. Es un honor para el Instituto Cervantes poder recibir la Caja de las Letras, el lugar donde reivindicamos que la verdadera riqueza de una comunidad es su cultura. Esta antigua caja de caudales del Banco de España del Río de la Plata se convierte en una Caja de las Letras y se emociona al recibir el legado de un poeta que significa tanto como Vicent Andrés Estellés. Empezamos el acto como corresponde con el legado Vicent Andrés Estellés en la caja 1508 de la Caja de las Letras del Instituto Cervantes. El clar camí, el pregon idiota, un alfabet fosforescent de pedres, un alfabet sempre amb la clau al pany, el net destí, la sendera de llum. Sempre a la nit il·luminant en terra, un vell futur, una augusta contrada. Seràs el ren que fa pujar al pan, seràs el sol qui seràs la collita. Vicent Andrés Estellés, caja 1508 de la Caja de las Letras del Instituto Cervantes. Els amors fan l'amor, les historias, la historia. Con este verso podríamos resumir no solo la esencia de la producción lírica de Vicent Andrés Estellés, sino también su determinación en construir una propuesta colectiva de aspiración universal alejada de cualquier forma de individualismo. Una obra en la que a partir de gestos mínimos alcanza una tensión lírica única a través de una voz singular y reconocible, situándose siempre desde la perspectiva concreta de uno entre tantos, rehuyendo de privilegios y asumiendo el compromiso con sus días y con su gente en un territorio de entendimiento compartido donde el yo deviene en un todos. Firme testimonio de su tiempo a través de la monumental obra del mural del País Valencià, cartografió pueblo por pueblo la toponimia de un país, la esencia de sus gentes, la emoción de su paisaje, cantando siempre desde la esperanza y la perseverancia, porque esta fue la auténtica subversión política de Estellés, la necesidad de celebrar la vida en una de las etapas más oscuras de nuestro país y el dominio de la alegría por encima de todas las cosas. Con motivo de la celebración del centenario del poeta, a lo largo de los próximos meses podremos ver su obra traducida a diferentes lenguas, como el castellano, el francés, el inglés, el alemán, el asturiano o el húngaro. La voz de Estellés, amplificadora de la dignidad civil, ha acompañado a generaciones y generaciones de lectores que se han reflejado y reconocido a través de sus versos en un ejercicio modélico en su actitud cívica, con un estilo único de medida humana y de ambición universal. Buenos días, es un placer, un honor estar así, estar al lado de Luis García Montero, la verdad, el presidente del Instituto Cervantes. He vist ara lo de Clarín, la Casa de les Lletres de Clarín, la regenta, anomenen a la família ma mare, és una preciositat, un orgull. Però voldria parlar de mon pare en el meu idioma. Anem a veure, mon pare era un poeta de poble, jo soc ningú, ningú m'anomene. Era la veu, aniràs entre la pols, et seguirà una polseguera, i tindràs fam i tindràs set. Aleshores, enguany, aquesta capsa, el que hem intentat és compartir-la amb tota la gent en positiu que ha col·laborat al centenari de mon pare. Comença a dir el que havia preparat. Moltíssimes gràcies a tots. Enguany, 2024, celebrem el centenari de naixement, 24 del 9 del 24, del nostre pare, iaio i besavi.
Per a nosaltres és un orgull veure la mobilització de gran part de la societat, especialment la valenciana, a través d'institucions estatals, Ministeri de Cultura autonòmiques, Institució de les Lletres Catalanes, provincials, Diputació de València i Diputació d'Alacant, comarcals, Mancomunitat Comarcal de la Marina Alta, municipals, 153 ajuntaments, majoritàriament valencians, i alguns catalans i mallorquins, més l'Alguer de Sardenya, i universitat, a més de la societat civil, associacions de tot tipus, ateneus, entitats, centres educatius, etc. La Festa Estellers, normalment un sopar al setembre o a l'octubre, se n'eixi del marc temporal i quantitatiu i s'ha celebrat en qualsevol moment des de l'inici de l'any. Amb tota certesa, a l'acabament de l'any superarà la xifra de 91 festes del 93. Des d'un primer moment hem agraït i col·laborat de bon grat en totes les iniciatives plantejades per a dur a terme la celebració. Per això, el mateix dia 4 de setembre del 24 estem ací, a l'Instituto Cervantes, per atendre la invitació del seu director, Luis García Montero, de deixar en la caixa de les lletres el llegat Vicent Andrés Estellés. Però en aquesta ocasió no hem volgut que ell estiguera sols, sinó tot el contrari, ben acompanyat de la família i d'alguns representants d'institucions i col·lectius que celebren el centenari, especialment de la plataforma Cent d'Estellers. Per tot això, el llegat inclou, per part de la família, un pendrive amb 60 carpetes que contenen informació molt diversa dels actes, sopars, exposicions, presentacions de llibres, actuacions musicals variades, incloent corals, de vegades amb una participació multitudinària, teatrals, dansa, etc. Carpetes, acte Instituto Cervantes, activitats per a joves, ajuntaments, antologies, articles i entrevistes, associacions culturals, associacions veïnals, ateneus, aules didàctiques, Acadèmia Valenciana de la Llengua, balconades, biblioteques, carrer Bertí de Benimodo, centres educatius, conferències, cors, dansa, didàctica, Diputació de València, editorials, entitats, Estellers als pobles, exposicions, falles, Festa Estellers, festivals, fires, Institució de les Lletres Catalanes, joc matemàtic, llegat, logos, mancomunitats, Ministeri de Cultura, mitjans de comunicació, murals, música, pancartes, partits polítics, pintura i escultura, plaça del llibre, plataforma Cent d'Estellers, pobles i ciutats, premis, projecte Andreu Soler, publicacions amb logos Cent d'Estellers, publicacions de rutes, samarretes i bosses, sindicats, societats gastronòmiques, teatre, televisió, traduccions, trobades, universitats, veu infantils i juvenils que reciten estellers i xarxes socials. I ara passem als ajuntaments perquè no voldria deixar-me cap, però per desgràcia els hem deixat perquè no hem pogut incloure-los tots, encara queden. Ajuntaments: Agullent, Aielo de Malferit, Aín, Alaquàs, Albalà dels Sorells, Alboraya, Alcoi, l'Alcora, l'Alcúdia, Aldaia, Alfara del Patriarca, l'Alfàs del Pi, Algemesí, Alginet, l'Alguer, Almassora, Almenara, l'Alqueria de Comtesa, Altea, Alcira, l'Ametlla del Mar, Andratx, Atzeneta del Maestrat, Atxúbia, Banyeres de Mariola, Berreguard, Benassal, Benetússer, Beniarbès, Beniarjó, Benicàssim, Betxí, Bocairent, Bonrepòs i Mirambell, Paiporta, Palma de Gandia, Parcent, Pedreguer, Pego, Petrer, Picanya, Picassent, Planes, la Pobla de Farnals, la Pobla de Vallbona, el Ràfol d'Almúnia, Ribarroja, Sagra, Sagunt, Sant Feliu de Pallerols, Sant Jaume dels Domenys, Santa Pola, Sedaví, Senija, Serra, la Seu d'Urgell, València, la Vall d'Alcalà, la Vall de Gallinera, la Vall de Laguar, la Vall d'Ebo, la Vall d'Uixó, el Verger, Vilafranca, Vilallonga, Vilassar de Mar, Vilavella, Villena, Villores, Vinaixa, Vinaròs, Xàbia, Xaló, la Sara, Xàtiva, Xirivella i Xixona. Són molts els pobles. També n'hi ha un recull fotogràfic que ressegueix la seva biografia, 2 llibres seus, en primera edició, que no volien desvelar, però ja s'han fotografiat, una còpia d'un manuscrit i, per part de la plataforma Cent d'Estellers, un pendrive amb més informació de les accions fetes durant la celebració del centenari, 2 llibres, Vicent Andrés Estellers, La veu d'un poble, de Pau Alabaixos, i un ram convulse de síl·labes de vidre de Josep Lozano i Salvador Vendrell.
Hem expressat la nostra voluntat que aquest llegat s'obriga d'ací 50 anys, és a dir, el 4 de setembre del 74. Som conscients que alguns no hi serem, però els més joves, entre els que estan Aitana, Dana, Roc, molts xiquets, les nostres netes, Júlia i Isabel. I els que vinguin darrere podran constatar la participació coral d'una part important del poble valencià en la celebració d'aquest centenari, que s'ha sentit interpel·lat i ha teixit un mural en consonància amb el mural del País Valencià, de Vicent Andrés Estellés. Finalment, i tenint en compte la magnitud de la celebració, saber que en el recull ens haurem de deixar algun acte fora. Per això volíem agrair a tots i a totes la vostra participació en celebrar aquest any d'un poeta irrepetible, Vicent Andrés Estellés, mon pare. Buenos días, bon dia. Avui invoquem un nom. El nombre del poeta Vicent Andrés Estellés en el centenario de su nacimiento, para honrar su memoria, celebrar con alegría su poesía y reivindicar una forma de estar en el mundo. Para el Ministerio de Cultura es al mismo tiempo un honor y un deber compartir, acompañar, impulsar, realizar proyectos y acciones con la familia, con la plataforma Sendestellés, con el Instituto Cervantes y con muchas administraciones públicas y ciudadanía anónima desde ese un entre tants que reivindicava el poeta. Allò que val és la consciència de no ser res si no s'és poble. Yo creo que este verso de Estellés ha atravesado conciencias y generaciones hasta llegar hasta aquí. Desde el Ministerio de Cultura, como directora general del libro y también como valenciana, el compromiso con la palabra y la memoria de Vicent Andrés Estellés es el mejor legado que podemos dejar a las generaciones futuras. Y como decimos en Valencia, per molts anys. Siempre aquests actes de la Caja de las Letras son emocionantes, son conmovedores, son discretos, pequeños, pero en cambio guardan una importancia simbólica trascendental porque aquí custodiamos aquel patrimonio que nos cuenta, que nos explica. Y en este caso, hoy nos convoca el gran poeta Vicent Andrés Estellés en su centenario. Nos sorprendió tantísimo que alguien con este legado, indiscutiblemente con un compromiso cívico y en particular con un compromiso en defensa del valenciano, del catalán, de la lengua, ¿qué menos se puede pedir que el compromiso por tu lengua? Una lengua no es un capricho, una lengua articula el pensamiento, una lengua nos hace, nos define individual y colectivamente. ¿Cómo alguien con ese compromiso, con un compromiso ejercido desde la modestia, desde la honestidad, incluso podría llegar a decir desde la simplicidad, se le puede llegar a negar un homenaje como el que el colectivo Sendestellés quería impulsar en el País Valencià? Era incomprensible. Como es incomprensible y nos dolió, no solo a los valencianos, también a todos los catalanes y a todos los que compartimos lengua y sentimientos compartidos, que las Cortes Valencianes negaran el reconocimiento a este centenario. No podíem fer altra cosa des del Ministeri de Cultura que reaccionar, que actuar y que posar-nos a disposició. Lo hubiéramos estado seguro que el Ministerio de Cultura hubiera participado en un centenario de un poeta tan importante, pero en este caso era un imperativo ético, no solo político, el estar al lado de todos aquellos que lamentablemente en pleno siglo XXI, en un país en democracia, tenía que ver cómo algunas instituciones representativas de su territorio negaban no solo el apoyo económico o material, sino el soporte a esta iniciativa. Estellés recordava en aquest poema amb ironia com ell i el seu amic, l'Ovidi Montllós, van escapar dels censors un dia que tenien un recital. Un poema, crec, especialment pertinent per recordar en aquesta casa, en l'Institut Cervantes. Diu així: una parella em va tallar el pas, la Guàrdia Civil. Volien la traducció d'allò que anava a recitar. Duia un exemplar del Quijote. Miren, tot això els vaig dir i es quedaren astorats. D'ací a 10 anys pot ser que acabe la traducció que em demanaven. Es consultaren amb els ulls i després no van dubtar. Passe por esta vez, van dir.
i jo vaig llegir poemes del meu llibre de les meravelles. Moltes gràcies.